La trattoria t'apropa a la Bella Itàlia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. El COMEVE i els Departaments de Justícia i Cultura a les Terres de l'Ebre han presentat el programa de la 5a Jornada d'Arqueologia i Patrimoni de la Guerra Civil al Front de l'Ebre. La finalitat de la jornada és donar a conèixer les últimes actuacions arqueològiques realitzades als vestigis patrimonials de la Guerra Civil. La directora de Cultura a l'Ebre, Victòria Almuni, ha explicat els tres criteris que han tingut en compte per programar la jornada. S'ha considerat sempre fonamental combinar els tres aspectes, la recerca, la sistematització dels resultats i la difusió, perquè d'aquesta manera podem tindre un coneixement ampli dels fets bèl·lics, tant de cara a utilitzar-ho com a inversió per enfortir la cultura de la pau i educar en ella les noves generacions, com també per oferir recursos i possibilitats de millora al turisme cultural del territori. La jornada comptarà amb la ponència Marc d'Enrique Gil, historiador, arqueòleg i professor de la Universitat d'Alacant. Amb la xerrada Grafiters en lluita, la Guerra Civil en Gargot, farà una introducció dels grafitis que feien els soldats durant la Guerra Civil. Almuni també ha repassat la resta de ponències i presentacions. Matí, a partir de les 9:30, tindrem la ponència Marc, dedicada a grafits deixats pels soldats en diferents espais de la Batalla de l'Ebre, i després tres comunicacions dedicades a les fortificacions republicanes de l'Ametlla, l'Ampolla i l'Aldea, a la fortificació defensiva del Fort de Millet, a Caceres, i als campaments i posicions defensives de la zona de la Pobla de Massaluca. I a la tarda, a partir de les 4, se tractaran els enclaus del front del Pallars en una de les intervencions, més en concret el cinglot alt. Després se farà també un balanç de les intervencions arqueològiques del Pla de Foses en relació a la Batalla de l'Ebre i finalment una taula de debat sobre la protecció dels espais històrics de la Guerra Civil. Durant la roda de premsa també s'ha aprofitat per presentar la publicació de les actes de la 4a Jornada d'Arqueologia i Patrimoni de la Guerra Civil al Front de l'Ebre, que estava dedicada a les fortificacions defensives.